Em fascinava perquè a mi em connectava amb algunes idees que en parlo al llibre, en ficcions de Philip K. Dick i altres escriptors de ciència ficció que pensava, quan ho vaig escriure, que això podria ser una cosa que passa en un llibre de Philip K. Dick. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cupra. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Soc la més normal de tots. Està clar que tinc raó. Els altres sempre s'equivoquen. La gent no sap anar pel món. Paula, bon dia. Bon dia, Ofèlia. Rita, bona tarda. Bona tarda. I Clàudia, bona nit. Des d'allà on siguis mirant el Barça, suposo. Bon dia, bona tarda, bona nit. Si heu voltat pels mateixos racons d'internet que jo, segurament us sonarà la pregunta. Si poguéssiu fer un salt interdimensional, a quin món voldríeu aparèixer? D'excursió per la Terra Mitja, enmig de la revolució del Montagarlaire a Panem, fent de fuet en un entrepà de germans Winchester, o en el Hogwarts dels rondadors, màgicament transinclusiu i expropiat de l'autori? Per molts, internet ha estat una finestra al món, la porta cap a nous hobbies i comunitats, d'expandir i recrear-se en les històries que ens agraden a través de la fanfiction o el fanart, a la fantasia de fer-les realitat amb el role-playing o la interacció teatralitzada. Sabies que un dels blogs més populars que hi havia a Tumblr quan jo hi era un on podies enviar preguntes anònimes als personatges de Sonic l'Eriçó? Muix que vas néixer al moment equivocat, em sap molt de greu. Però què passa quan mentre mirem per aquesta finestra la realitat se'ns fa petita? Que com més la mirem, més se'ns cremen els ulls i la resta perd color i de sobte tornem a ser d'hores i a la cansa es grisa. El 2020, milers de joves es van preguntar i si poguéssim saltar, entrar a la finestra al nostre món somiat? Avui parlarem d'un fenomen que l'autor convidat defineix com una soledat compartida i que em sembla una manera bonica i terrible d'explicar el cant de sirena que ens crida a escriure, viure i compartir ficcions fins al punt de fer-nos creure en l'impossible. Comencem. Paula, amb qui parlarem avui? Doncs amb el Gabriel Ventura, que és poeta, assagista i creador multidisciplinari. Què tal, Gabriel? Com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí i molt agraït. Nosaltres també molt contentes i molt agraïdes que hagis vingut. T'he definit bé, m'he deixat alguna cosa perquè fas de tot. Vull dir que hi ha un punt que penso, segur que alguna cosa més fas. Sí, jo crec que està bé. Sempre que amb el tema de definicions sempre dic que sigui el que Déu vulgui, saps? Vull dir, perfecte. Totes són benvingudes i, bueno, en general, sí, molt bé. Vull dir. Fantàstic. Escolta, t'hem convidat perquè nosaltres més o menys anem seguint tot el que fas i una de les últimes coses que has fet, o com a mínim que has publicat i que hem rebut nosaltres, diguéssim, és un assaig petit en aquest nous quaderns d'anagrama, que són aquests assajos com de portades de colors que es llegeixen superràpid i que són com xupitos, no? En plan de literatura, que es titula El millor dels mons impossibles, un viatge al multivers del reality shifting. Llavors, jo crec que t'hem de dir que nosaltres aquí cadascuna partia de bases diferents i, per tant, les reaccions amb aquest llibre han estat diferents. Jo, en el meu cas, m'he sentit que sóc una persona que fa servir internet exactament igual que la meva mare i la meva àvia, saps? O sigui, jo he llegit això i he pensat, what the fuck? En canvi, elles, doncs, no, potser no tant. Bueno, la Paula va enviar uns missatges dient, nenes, no sé si jo crec que aquest llibre, com jo no he fet mai això, no sé què, com... O sigui, fer-ho, evidentment que no, però és que ni tan sols, o sigui, a mi això m'ha passat per sobre i no ho he vist a venir fins que tu no m'has escrit aquest llibre i jo l'he llegit. Vale? Llavors, comencem una mica pel principi, si vols. Explica tu ben bé què és el reality shifting i per què has decidit, de tot el que podies escriure, fer un assaig sobre això. Ostres, molt bona pregunta. Realment, a mi... em puc treure això? Sí, com estiguis més còmode. Crec que així em sentiré millor. Doncs, jo crec, i és molt interessant això que dius també, perquè al final ho puc entendre. Jo la relació que tinc amb internet tampoc és molt de consultes, d'estar allà, però també hi ha una part, jo crec, i sempre aquí faré el tic, que els que venim de la poesia tenim una mica aquesta cosa, o en general, la majoria de poetes que conec, d'obsessiva amb petites fílies, no? En plan, ostres, aquesta poeta brasilera dels anys 70 i comences a investigar. I aquest llibre una mica comença així. Jo vaig descobrir aquest fenomen
l'havia sentit doncs, una persona jove que me'n va parlar, que em va dir, no, jo faig això. Vaig dir, val, això, li vaig dir, què és això? M'ho va explicar. I vaig dir, Van dir, jo faig reality shifting, ja directament dient... Em va explicar, jo faig una espècie de viatges d'altres dimensions, i jo, com? Sí, tal, es diu reality shifting, i jo, what? Val. I llavors doncs, vaig començar a investigar i allà se'm va obrir com, vale, vaig començar a descobrir un munt de fòrums, un munt de... I això és una cosa que a mi m'agrada molt també amb l'internet. Jo em perdo molt en aquestes coses d'entrar, doncs, en aquest cas hi havia molts fòrums de Reddit quan jo començava a investigar, ara també Quora i altres espais així. I va ser una mica doncs, així com... perquè em fascinava, perquè a mi em connectava amb algunes idees que em parlo al llibre, amb ficcions de Philip K. Dick i altres escriptors de ciència ficció que pensava, quan ho vaig descobrir, que això podria ser una cosa que passa en un llibre de Philip K. Dick. O sigui, és que em semblava massa irreal. Vaig dir, no pot ser... I no. Hi havia una comunitat doncs, bastant gran i allà doncs, em vaig llançar el cau d'Alícia una mica i així va començar. Perquè, clar, el reality shifting com a tal és... Aviam si ho explico bé i si no tu em corregeixes, sí. Vale? O sigui, és gent que el que pretén és viatjar a realitats, universos paral·lels i ho fa a través no d'estupefaents, que podria ser una via, sinó que ho fa com més a una cosa més semblant a la meditació i també com a la creació d'universos, una cosa molt literària, no? Sí. Però lo interessant, o el que tu també et va fer apropar-te això, és que ho explicaven després a llocs com TikTok, no? O sigui, llavors, clar, és que a mi aquí és on em peta el cap. Tipo, què vol dir que van a universos paral·lels? Què vol dir que viatgen a realitats paral·leles? Sí. Fins ara hem espantat a molta gent a la nostra audiència, jo crec que no és només d'una edat, sinó també que relaciona amb l'internet de maneres diferents, que crec que això és una cosa molt interessant d'internet, que tu pots fer literalment el que vulguis. Llavors, què és el reality shifting? O si algú que fa servir internet per comprar el Vinted, com s'ho imagina? Clar. No? Clar. Sí, és un tema, a mi encara em segueix fascinant i segueixo preguntant-me exactament les mateixes preguntes que tu, perquè i en el llibre, en el fons, jo sempre parteixo, hi ha una idea d'un escriptor argentí, el César Aira, que m'agrada molt, que diu, a mi m'agrada escriure sobre el que desconec. O sigui, allà on te veig una cosa que em crida i que no conec, doncs hi vaig, no? Bastant. I llavors comença així. I aquesta relació entre... El que em flipava era que hi havia una relació entre internet, o sigui, tota la comunitat shifting, que ara entrarem més en detall amb això de la meditació, què és una meditació, què són aquests mons paral·lels, s'articula al voltant, diguem-ne, d'aquests fòrums, però és una cosa molt solipsista, en què consisteix el shifting? Bàsicament, a través d'unes tècniques que es van compartint en fòrums, per exemple, una de les més famoses és el mètode del corb, li diuen mètodes, hi ha molts noms de mètodes, hi ha el mètode Sailor Moon, el mètode Julie, el mètode... Bueno, és increïble, n'hi ha moltíssims. Doncs aquests mètodes són molt propers a la meditació i el que fan és, normalment és una cosa que es fa en solitari, buscant una relaxació, una calma, en una habitació, inclús amb la llum bastant fosc, no? Tot com bastant a les fosques, que això també és una idea interessant, no? Hem d'intentar fugir de la llum dels fets i introduir-nos en el món de la fantasia, no? I en allà, doncs, a partir d'una sèrie de tècniques molt properes a la meditació i a l'autosuggestió, doncs comptar fins a 100 i mentre comptes intentar imaginar el món en el que vols anar. Prèviament, abans de fer aquestes tècniques properes a la meditació, fan uns guions, que això també m'encanta i en parlo al llibre, no? És a dir, uns guions de com serà el món on te vas i que barregen, doncs, que són com a vegades crossovers de moltes ficcions, no? Des de, doncs vull anar a un món del Senyor dels Anells, però que hi hagi la Lana del Rei, saps? I això em flipa. O sigui, a mi també aquestes coses és com, uah, imagina't, o vull anar al món de, no ho sé, etc. i fer com aquests crossovers amb personatges reals, no? I llavors, doncs, normalment es fa tombat o tombada, jo ho faig així, o ho he fet així, a l'època, mentre feia el llibre, doncs, que tot va començar també jo intentant aplicar aquests mètodes, i en aquest procés doncs,
és com un fantasieig actiu, perquè no estàs dormint, però estàs conscient i allà doncs, comencen a aparèixer imatges. No? Jo també he meditat bastant abans, no sóc un meditador, i haig de confessar, molt pro. La meva parella és una meditadora increïble i de fet també bastant, ella és la meva mestra realment de meditació, ella és una pro absoluta i em diu, això del shifting és el que faig jo. Vull dir, Clar, en plan, aficionats. Sí, total, vull dir que... I el que és interessant del mètode, m'estic allargant, però... No, és que jo ja estic en plan... Clar, és que estic a anys llum d'aconseguir alguna cosa que s'assembli a la meditació, llavors ara en el meu camí anava cap a l'ostres com es fa, però sí, explica llavors, el que passa és quan surt qui aconsegueix fer aquests viatges, que això és un altre parèntesis, perquè els explica, això m'agradava molt, els expliquen en primera persona doncs, a TikTok o inclús a Instagram, però sobretot es va viralitzar més a TikTok. I aquí entra un element ja de performativitat. Per què? I això és el que dic jo. Tu t'ho pots creure o no. Jo puc estar dient, sí, he anat al món de, no ho sé, de l'Alícia de Carro. Exacte, no? He anat al món de l'Alícia i allà doncs, he tingut una conversa amb la Lana del Rey sobre no sé, el country dels anys 70, que li encanta, saps? En plan, uau, increïble, saps? Parlant de la Lana del Rey de country. En un català perfecte, no? Clar, sí, total. I tot això, després com ho expliques, a mi el que em fascinava, que s'ho creuen o no s'ho creuen, no sé. A mi el que em flipa és realment s'ho volen creure. Aquí és on jo vaig dir, aquí hi ha un punt que és el més interessant. No és tant si és veritat o no, sinó el desig de voler creure en això. Aquí el llibre jo crec que s'articula a partir d'això. Sí, de fet, hi ha una frase que a més surt més tirant cap als últims capítols, que és això que dius que el shifting és una soledat compartida, que quan la vaig llegir em va fer com un clic perquè va ser... El shifting sí, però per mi, com jo he viscut l'internet moltes vegades, també ha estat una soledat compartida i molta interacció que he vist, sobretot en aquests espais que crec que és on passen més aquests fenòmens, no? El món dels fandoms, no? On es reescriuen ficcions a través de la fanfiction, no? On fins i tot jo he vist hi ha comptes on es fa cosplay i s'interpreten situacions com si fos el personatge a TikTok i a vegades, per exemple, si un comentari li diu ai, t'imagines que va a una cafeteria i el Naruto fa no sé què, i llavors en el següent TikTok la persona vestida de Naruto fa això com pels seguidors, saps? I llavors hi ha com tot un món així i em fascinava molt aquesta idea de... Hi ha la part de soledat, perquè la meditació demana, no? Com l'entorn demana que sigui de soledat, de tranquil·litat, de foscor, però llavors demana aquesta... compartir-ho, no? En els altres, això que deies de la performativitat, no? Sí. Creus que fins a quin punt creus que crida aquesta interacció, aquesta sensació de trobar una comunitat al voltant del shifting, no? El que crida potser a fer-ho més encara? És la performativitat. Sí, jo crec que aquest element de performar, de representació, que jo en parlo una mica al llibre, de totes aquestes ficcions interiors, d'aquestes solituds o soledats. Aquest és un dels elements que jo crec que ha fet que aquest fenomen tingués doncs, l'expansió o l'impacte que ha tingut, perquè en el fons també és com la necessitat d'experimentar amb la nostra identitat. Aquí hi ha una altra cosa que m'encanta d'aquesta cosa, que és, en aquests mons doncs, tu pots escollir tenir una identitat diferent, gènere, classe social, època, no? Això és com fascinant, no? I després, clar, la performativitat és com també una cosa de les xarxes que ja ho sabem totes, no? Que ve amb aquest afegit, però aquest cosplay que dius tu, aquesta cosa, jo la trobo com d'una creativitat increïble. És a dir, tots aquests TikToks que molta gent diu és que estan allò, és molt com això, molt solipsista, molt egoista, molt autocentrat, però també hi ha una part de treball amb la ficció molt interessant, de voler ser una altra persona, de voler viure una altra vida, i això és una cosa que trobo a nivell literari, a nivell de construcció artística interessant de TikTok. És que a mi això és una de les coses que m'ha cridat més l'atenció del teu llibre, perquè expliques que abans de fer aquest viatge
es pot dir viatge, no? Se'n diu Sí, així, sí, viatge. sí, total. El que és important és que hi hagi com un bon guió de l'escenari, no? I que estigui tot molt ben descrit i que com més treballat estigui l'escenari on, o sigui, la realitat, tu distingeixes entre la realitat quotidiana, que seria com el pla on estem nosaltres ara, per entendre'ns, i la realitat desitjada, que és on se suposa que vols anar, no? Sí. Doncs com més detallada i més descrita estigui aquesta realitat desitjada, més fàcil serà una mica fer el viatge, no? I pensava, llavors, el reality shifting és una tècnica que requereix de molta qualitat narrativa, de qualitat literària, que requereix un cert bagatge, un cert background literari, saps? Perquè llavors, d'alguna manera, és un filtre, no? Que com més sàpigues d'escriure i, per tant, segurament com més hagis llegit, en general, més fàcil et serà arribar a universos paral·lels que tu mateix puguis crear, no? Bueno, Total. Em fa pensar això que dius amb una frase que cito al llibre també, que és allò que deia Nabokov, que deia la bona ficció i la bona literatura es troben als detalls, no? En aquesta capacitat de generar detalls a les ficcions. No? I suposo que sí, que a la gent que fa aquestes pràctiques i té un bagatge literari més gran i també de mirar pel·lis i tal, i sèries, doncs tenen la capacitat de construir millor aquests mons, no? Però sí, hi ha com... A mi també, això és i és també obert allà un meló que és interessant, que és el shifting com a pràctica narrativa. Això també ho trobo brutal, no? O sigui, molta gent ho critica com dient, és una forma d'evasió, és molt perillós, perquè, bueno, pots alienar, i això és un parèntesi que també, doncs, també es podia, a l'època als 70s també, quan va haver-hi tot el boom de la psicodèlia amb les drogues, era el mateix debat, no? L'alienació, etc. Però més que hi ha una espècie de treball literari molt interessant, narratiu, saps? Com que jo no m'atreviria a menystenir ni molt menys, al contrari, que jo dic, a mi crec que són noves formes de narrativa que s'han de tenir en compte, que s'han de valorar i intentar experimentar també. O sigui, jo quan ho llegia pensava molt en com la literatura també té aquesta capacitat de generar-nos, el transportar-nos en un altre món, i també en una cosa que l'altre dia la Oye Sherman al seu Substack en parlava, que va dir, crec que recordo el meu pare renyar el meu germà per estar llegint a taula. Ara ja ningú llegeix a taula, no? Com que hi havia un moment on els llibres podies estar-te evadint llegint d'una manera que fos com de mala educació. A mi m'amagaven els llibres perquè no hi havia jo no anava a dormir i estava tot el dia en comptes de fer el que havia de fer, saps? Sí, estava llegint preocupacions reals en èpoques, no? De les dones que llegeixen massa novel·la romàntica. I llavors penses, no? Exacte, vull dir, és el problema, sí, que et pots trastocar. O és que penso en el Quixot. El Quixot fa shifting, no? O sigui, el Quixot diu, s'ha acabat, sóc un cavaller, me'n vaig... No? Vull dir que hi ha que no em sembla tan allunyat de coses que ja s'han descrit en la literatura i simplement la literatura ha estat desplaçada, bueno, no sé, també suposo que és una pregunta per tu, no? Però si internet està desplaçant la literatura en aquest àmbit del fer-nos sortir de la realitat, perquè una cosa que tu deies també ara era, ostres, has de desitjar que això passi i per desitjar-ho segurament has d'estar una mica desvinculat o descontent amb la realitat que estàs vivint. Llavors això abans ho feia la literatura, no? Sí. Llavors ara ho fa internet. S'ha acabat això? Com... És una de les preguntes també que a mi em va motivar a indagar en tot això, perquè la pregunta que també com a escriptor em porto fent fa temps, i crec que evidentment gairebé totes les que ens dediquem a això, és que, ostres, quin paper té la literatura avui en dia com a espai d'evasió, com a espai de crear ficcions i com a espai també de treball amb la identitat. I sembla que sí, no? Que internet està generant unes tècniques així que podrien suplantar, però jo crec que després jo no seria pessimista en aquest sentit. Crec que anirà convivint. És com quan va aparèixer el cinema, no? S'acabarà el teatre, s'acabarà la literatura. No. Vull dir, el teatre ens segueix oferint una experiència estètica que només es pot viure allà i que seguim necessitant. I la literatura igual, la poesia, la novel·la, l'assaig, etc. No? Vull dir, el shifting potser no, és més, no crec com a
com a tècnica no sé si perdurarà gaire, perquè avui en dia inclús Ha passat de moda, ja ha passat de moda, vull dir gairebé, no? que també parlava amb algú de generacions menys joves i em deia, és que estàs totalment out. Vull dir que Ara la gent fa una altra cosa, és no? com ja no sé qui em deia, no, és que ara això que dius tu és una altra cosa. I jo, vale, bueno. Jo sí que jo m'he fixat en el shifting, en un gir una mica ara benjaminià, no? Com Walter Benjamin, que per explicar la seva època, doncs, per exemple, o alguns detalls que a mi li interessa, parla dels joguets o dels mobles, i jo em volia fixar en una cosa molt concreta per entendre aquesta relació entre el món digital i les noves maneres de crear narratives. I em va semblar que aquest fenomen en si doncs, podia servir-me per endinsar-me en això. Que, de fet, tu dediques un capítol a parlar de física quàntica, en realitat. Vull dir que ara estem parlant de... Obrim més melons. I bueno, és que clar, podríem no parar d'obrir melons, però sí que sobta perquè crec que és com el segon capítol, potser, que parles més de física quàntica i està com molt al principi del llibre i vaig pensar, un moment, o sigui, que no és només una cosa de TikTok, internet, nens que estan enganxats a les pantalles, sinó que tu portes també al terreny de viatges quàntics, no? Sí, perquè la majoria de shifters, si indagueu en aquests blogs, més en aquests fòrums i tal, creuen de manera, diguem-ne, com molt, o pel que diuen, no? També pel que diuen en aquests fòrums, creuen en el multivers. I llavors vaig començar a indagar i una de les bases teòriques del shifting és l'existència del multivers. I llavors per això vaig voler dedicar un capítol a això i sobretot a com aquestes teories científiques tan complexes, perquè realment són molt complexes, baixen, jo el que dic és com baixen de l'alta ciència no als pantans d'internet i es van barrejant amb altres creences. Clar, la visió que tenen del multivers o que s'ofereix des del shifting del multivers és una visió, diguem-ne, científicament poc rigorosa, no? Perquè no... I al capítol aquest em dedico a explicar això, però el que és interessant és això, és com també ara en el segle XXI, potser no et passen sempre al llarg dels segles, no? Com hem anat integrant aquests misteris de la ciència que ens expliquen els científics i que nosaltres baixem en el nostre territori més pop, doncs però al segle XXI, clar, ha afectat molt amb tot això de la qüestió aquesta quàntica, no? Parlo d'aquesta espècie de febre quàntica, de creure que allò que tu projectes mentalment existeix, no? Que això també ja comença a tocar ja territoris com l'autoajuda i tots aquests mons, no? Vull dir, aquests pantans que dic jo que... El secreto, no? Sí. La manifestació, total, tot això. La manifestació... Fas un salt... O sigui, és la línia superfina, no? En interessar-te per aquestes coses i caure en... Faig un mood board de com vull que sigui el meu any i no sé què. Alhora, em sembla que... O sigui, justament també he vist com en aquests últims anys, suposo perquè tot es retroalimenta, no? Que aquestes teories del multivers, justament, per exemple, en la saga Marvel, no? Dels últims anys, que també és present en aquests cercles d'internet dels fandoms i de tot això, doncs el que passa els últims 10 anys en aquestes pel·lis és que hi ha un multivers i així aprofiten per ressuscitar personatges, saltar d'una pel·li a l'altra, no sé què. L'altre dia pensava també, hi ha sèries que estan sortint que també juguen amb aquesta idea de dobles personalitats, de cebres i tot això, llavors a Harry Potter mateix no hi ha com un objecte màgic que et permet fer viatges al temps, fer viatge no sé què. Jo no sé fins a quin punt som en el moment que imaginem ficcions a través d'aquests descobriments científics que ens arriben, potser malentesos, no? Com nosaltres mateixos retroalimentem aquesta roda, no? Perquè en realitat el shifting potser és una ficció sobre les ficcions que s'han fet sobre la ficció, que és el que hem entès del descobriment científic, no? Sí, és com... Jo crec... I el títol del llibre també ve d'això, és aquesta necessitat d'impossible en aquest moment que vivim en què, i al final del llibre cito en Mark Fisher, que crec que per molts de nosaltres és un filòsof que ens ha marcat molt, almenys a mi, que l'he llegit molt, i que ha sabut transmetre com a l'esperit del nostre temps, no? Aquesta cosa que sembla que no hi ha alternativa, no? I el shifting una mica intenta, com crec,
treballar a través d'aquestes ficcions estranyíssimes que, com dius tu, es van barrejant amb ciència, amb ficcions de ficcions, doncs intentar buscar una possibilitat de fugir d'un món millor, un món diferent, i molts dels shifters i de les shifters ho comenten, que aquest és el seu també és el seu punt de partida. O sigui, Clar, però... aquest món és horrible i vull anar a un altre món, no? Però la possibilitat de partida que proposa el shifting és el que dèiem abans, que és molt individualista perquè tu te'n vas, tu sol, i per tant es perd tota la col·lectivitat pel mig. També en algun moment has dit el perill de l'alienació, no? Que també és una cosa que s'ha de tenir en compte. Fins i tot pensava com es parla molt i s'adverteix molt sobre els perills de l'alienació quan es parla de, jo què sé, viatges astrals, quan es parla de gent que pren ayahuasca, o sigui, hi ha com tota aquesta alerta sobre tots aquests fenòmens o vies per alienar-se, i en canvi això, primera, que jo crec que no es coneix prou, perquè o sigui, jo a tothom que li he dit he llegit aquest llibre com, que és el shifting, vull dir que menys a l'Ofèlia, em sembla, saps? Que va ser com l'única que deia, sí, això és molt 2020. Exacte, total. No, però vull dir que en general, no sé, que... Llavors pensava també, o sigui, entenc la part com de romantitzar la pràctica del shifting i entenc el motiu pel qual molta gent vol provar de fer això, alhora, bueno, a mi em sembla un punt perillós. Sí. Sí, de fet, els primers, diguem-ne, el primer, tot i ser una pràctica una mica estranya i que no és tan coneguda, o potser més en uns sectors o en uns nínxols d'internet, la primera investigació seriosa que s'ha fet sobre el reality shifting és des de la psicologia clínica i per psicòlegs de primeríssim nivell mundial. O sigui, hi ha un article molt bo que per mi va ser un dels referents interessants a l'hora d'investigar el fenomen, i parlen d'això, no? Dels perills que hi ha de dissociació de la realitat, de com es pot barrejar també amb això que en diuen el daydreaming, no? Aquest fantasieig extrem que et pot acabar aïllant del principi de realitat. I sí, hi ha una qüestió d'un perill que pot portar a l'alienació, no? Però vull dir, no sé, però alhora també és com la poesia també et pot portar una alienació molt extrema. No vull fer una defensa d'això, sinó jo el que he intentat apropar-me a això com sense voler-ho demonitzar, perquè si començo a pensar en la meva pròpia experiència adolescent, al meu cas, jo crec que també hi ha hagut una qüestió autobiogràfica, era que jo volia molt aquesta espècie d'alienar-me del món i crear el meu món i fugir del món, no? Però aquests riscos hi són, i en el fons, tornant, que m'ha encantat que citessis el Quixot, perquè jo venia pensant, dic, podria citar el Quixot i tal, però dic, no ho facis, però jo, i és que té molt sentit. I al final, el Quixot, sí, està perfecte, perquè si a mi m'encanta, és el supermillor exemple de shift, un gran shifter. Sí, total. No, vull dir, fan total. Tu has pensat, no cal, i jo. No, jo he pensat, no cal, dic, no vull dir jo perquè dic, serà el típic aquí, sí, perquè el Quixot i tal. No, vull dir que tenia molt sentit, de fet, m'encantava. Però el Quixot és això, és un alienat. No, i està bé perquè o sigui, això que dius jo crec que es trasllada al llibre, perquè no és un llibre que demonitzi la tecnologia, saps? Ni l'internet. No és allò que... Vull dir que jo crec que... No? O no? O no estàs... Vale, perquè jo no he tingut la sensació que sigui tecnòfob, saps? Aquest llibre. No, se'n podria parlar perfectament com quan als mitjans es parla de pornografia o de depèn de quines coses, que ja hi ha una òptica concreta posada, que llavors fa que les persones no entrin a dintre a pensar-hi. Que jo també pensava molt en la cosa aquesta, crec que és una experiència molt universal de l'adolescència, la de voler fugir. I cadascú troba les seves maneres i llavors també potser per això... O sigui, que tu pots vincular-te amb una cosa i després sortir-ne, no? Vull dir, que tu pots dir, jo quan era adolescent, doncs jo estava a xats de Tumblr on la gent parlava de no sé què i entrava a unes webs també superrares i després doncs ja vaig créixer i vaig deixar-ho de fer. No sé.
El Tumblr va ser un dels millors moments d'internet. No sé, jo m'encanta el Tumblr, o sigui, encara jo en tenia un i encara hi torno en plan nostàlgic i dic, uau, quina sofisticació aquí de xarxes, era com tot com... No era jeràrquic, que era molt bonic el Tumblr. I, bueno, tot això per dir que sí... No, et deia que no feia la sensació que el llibre fos tecnòfob, saps? No, perquè també, he intentat com no caure... Un dels referents o cito bastants filòsofs del primer capítol, que lectures que per mi m'han ajudat a posicionar-me respecte a aquesta pràctica, i l'Eric Sadin, que és un dels grans de les grans figures intel·lectuals que investiga el fenomen de la tecnologia, evident, amb molta raó i de manera molt argumentada, ell té una posició absolutament apocalíptica, gairebé apocalíptica sobre el fenomen, però també és com si el que fa Sadin a vegades és com, no, tots aquests són uns alienats, jo us portaré la meva veritat i us salvaré, i sou uns alienats els que esteu aquí tot el dia a les pantalles. Bueno, cuidado, no? Una mica, jo el que volia mostrar era un respecte cap a això perquè, a més, com si fos una qüestió generacional, no, els més joves estan alienats i no, els filòsofs de 60 anys, 50 anys, madurs i tal, no estem alienats. Sobretot els ferrocarrils no van plens de senyors que estan escoltant els vídeos amb veu alta i tothom se n'adona. No, el shifting aliena la gent. Perdó? O sigui, aquesta era una posició que jo he volgut prendre des del principi perquè, bueno, per respecte, també. I sobretot el que volia era preguntar-me per què passa això. No sé si el llibre arriba a respostes, però intento connectar-ho amb històries d'altres èpoques, l'art de la memòria, que també eren unes pràctiques molt de nínxol, molt curioses, que han quedat com sepultades en la història del pensament, però que estan allà encara, com una espècie de moments que expliquen alguna d'una època i que ho expliquen molt bé, no? I en el fons també el shifting jo crec que explica que és que costa prendre un partit a favor o en contra, sinó que et genera aquesta espècie de, ostres, què és això? Per què existeix això? Per què ha existit això? O sigui, no? I puc preguntar, o sigui, podem fer una mica de com es fa? O sigui, que ens expliquis una tècnica, no?, per saber, si ho vols posar a pràctica, si de cop i volta vols tornar al 2020, Sí. Com es fa? Explica'ns una de les tècniques per poder fer shifting. Fer shifting per traslladar-nos al 2020. Al 2020, quan vivien els meus pares. La tècnica que jo he fet servir i que a l'últim capítol del llibre faig com una petita crònica d'un shifting que és una espècie que vaig fer jo a un món, a Damien, que és una novel·la que m'encanta, que em va marcar molt la meva adolescència. Doncs jo he practicat més el mètode del corp, que potser és el més conegut i que té i sobretot consisteix, t'has d'estirar, hi ha moltes variants, com aneu veient, pots posar, hi ha gent que es posa fins i tot espelmes així amb olors o... Sí que és interessant, jo crec que sí que és important que hi hagi poca llum, fer-ho en un moment del dia també cap al tard, que ja no tinguis gaires més coses a fer, però que llavors com passa molt amb la meditació també, els exercicis de meditació sempre comencen, si us hi fixeu o si no heu fet mai, encara que sigui de manera molt iniciàtica, treballant prenent consciència de les mans, dels colzes, no? de les cames, dels peus, aquesta qüestió física i llavors el mètode del corp el que té és que intenta que cap extremitat es toqui entre elles perquè, diguem-ne, el cos no tingui això... Que no s'enredi, no? Sí, que no tingui com entrebancs físics, no? Que es pugui concentrar en aquesta espècie de projecció mental. I llavors, en aquest moment en què ja comences a estar amb els braços, diuen, en forma de... també com així, com una mica com unes ales, com d'ocell, doncs quan estàs allà comences, hi ha gent que prefereix comptar fins a 100, com quan eres petit i no podies dormir. Això me'n recordo molt, que
Sí, el típic de comptar ovelles, Comptar no? ovelles, Però alhora no? també quan te'n vas a quiròfan i et comences a sedar, no? Sí. O sigui, és com que et diuen compta fins a Sí, 5 o fins sí. a 10 o fins a tal i no arribes mai, no? Sí, Com sí, aquesta sí, cosa sí. que comptar té alguna cosa. Total, té aquesta... sí. O hi ha gent que conta, hi ha gent que fa més aquesta cosa més propera a intentar projectar en plan aniré al món aquest que he construït, no? I comences a dibuixar-lo mentalment. I aquí és on hi intervé ja després... Aquí sí que hi ha una qüestió molt de pràctica de cadascú, de fantasiets i de concentració mental, no? Comença com un exercici mental. I demana, ostres, no és fàcil. O sigui, jo, que m'ho vaig agafar seriosament, em va costar moltíssim i va ser a base de molts dies d'anar-ho provant que al final crec que vaig aconseguir alguna cosa. En fi, no sé si ho he explicat molt bé, Sí. però sí que... Realment has descrit una cosa que podria ser una meditació guiada Sí. o... Sí, A mi, la cosa aquesta de separar-te el cos i notar totes les parts del teu cos m'ho fan fer al final de classe de pilates. Sí, Sí, anava a dir, jo sí, ioga sí. també ho faig, sí. Total, és que integra totes aquestes idees. Sí, I quan dura un viatge? O sigui, quant de temps estàs... Ja, això, clar, bueno, hi ha gent que... Això hi ha molts debats també, perquè això és molt divertit. O sigui, a mi el que m'encanta és el que dic que es generen aquests fòrums com una espècie de teologies digitals en què hi ha gent que considera que quan estan fent els viatges una hora, diguem-ne, de viatge en el temps diguem-ne, quotidià o la realitat quotidiana pot equivaldre a un dia a la realitat desitjada, que és aquest lloc on et projectes, no? A veure... Però tant, bueno, com quan somies, no? Que de Sí. sobte poden passar 3 dies en un somni de 20 minuts, no? Clar, Vull dir, total. Jo no ho sé, normalment jo és que també sóc una mica... Em costa molt estar-me molta estona així, no puc durar gaire, o sigui, com a molt, crec que al màxim 40 i pico minuts, 40 minuts, crec que una cosa I així. com se surt? I on vas anar? Primer, el de com se surt, jo al final com una mica per desconcentració o alguna cosa així de l'element exterior. En el meu cas m'ha passat així. I perdona, no és que clar, és molt flipant. Ja, Ara quan arribis a casa... És que serà com, però a veure... No, però, per exemple, saps allò que et diuen que a un sonàmbul no el pots despertar perquè el Sí. pots com... Vull dir, això pot passar si tu estàs com de viatge. Ja, En plan, no estàs... crec, no. Bueno, saps? Jo no ho sé. Ja, no ho sé. Bueno. Ja, perquè també és com una espècie de consciència, és com un estat de consciència com una mica com baixat, no? Com una espècie de mig estar dormit. Llavors, bueno, et sobtes una mica, però en el meu cas, jo no sé, hi ha gent que... Després hi ha gent que té unes grans habilitats de fantasieig mentals i potser aquest tipus de gent, que potser són més sonàmbuls, doncs potser els hi afecta més, no ho sé. Jo això em recordava, mentre llegia el llibre em feia pensar que jo de petita tendia molt a mirar les musaranyes, a somiar truits, saps? A estar com parada així pensant ara sí, entra per la finestra el Peter Pan, se m'emporta no sé què, no sé quantos, i imaginar-me com tota una aventura, no? Que és una cosa que potser de gran no he fet més, que suposo que és per això que quan ets adult potser et recomanen fer un guió, no? I com pensar-hi més que no que quan ets nen. Tu com a escriptor, com a poeta, has notat semblances al procés creatiu, al procés de shifting? Total. A mi una altra de les coses que em va cridar d'això i que intento una mica també explicar al final del llibre és que dic és que no és tan diferent d'escriure una novel·la, perquè tu quan abans o d'escriure qualsevol ficció, un conte, un poema, també és una ficció, no? Tu necessites entrar en aquella atmosfera i entrar en aquella atmosfera requereix una concentració, un estat mental que és bastant proper a tot això. A mi és el que més em va... I, de fet, la meva experiència és que s'assemblava com molt a intentar estar creant una ficció, no? Vull dir que sí. Crec que també és una de les coses que em va cridar en plan, ostres, si això és el que faig normalment, crec. Estar en aquests mons. I Rita, que tu preguntaves de quin món, ostres, és que a mi m'encantava Demian, és que era un personatge que no sé si heu llegit el llibre, però... No. A veure,
És que, clar, també tinc el record d'adolescència, típic llibre que et marca molt i tal, i era un personatge que el trobava tan fascinant. I és un llibre que el vaig rellegint de tant en tant, i sempre, perquè sempre vull tornar a aquella atmosfera, a aquell univers, i vaig dir, m'agradaria conèixer en Damien, m'agradaria estar amb ell, parlar amb ell. Perquè quan estàs llegint, estàs vivint allò des de... No? Ets un espectador. Sí, ets un espectador, sí. Però allà vaig dir, no, jo el vull conèixer, vull anar a parlar amb ell. I això va ser un altre dels motius que vaig dir, no, vull provar això per conèixer en Damien, saps? Sí. I què tal? Et va decebre? Perquè, clar, és com de vegades quan coneixes un ídol que et pot decebre, saps? Ja. Com... No, el mite no cal que sosté. entris en detall, El mite sinó... sosté. No, però clar. Perdona, va ser com misteriós, la veritat. Sí. Ara pensar, hi ha una pel·li horrorosa del Woody Allen que no miri ningú, però bueno, té una pel·li que es diu Midnight in Paris, que ara pensava que el que fa el protagonista, com de sobte a les 12 de la nit a París, apareix al París dels anys 20, no? Sí. Per conèixer Hemingway, crec, que és com el seu ídol, perquè el protagonista és escriptor, i és el mateix, no? Haurem d'anar acabant, però abans volia preguntar-vos a quin món aniríeu. Ostres, a mi em costaria molt triar. És que jo sóc molt poc... o sigui, he sigut una persona molt poc fan a la meva vida de coses. Però podries anar, jo què sé, al convent de Pedralbes Clar, o l'any sigui, l'altra 1000, cosa no és sé que què. jo soc consumidora, o sigui, he estat bastant consumidora de tots aquests TikToks de POV, et despertes i t'estan guarint les ferides al mig de la peste negra, no sé què, i m'han sortit moltíssims. I ara el meu Instagram és només romantització de la vida conventual, perquè hi han pillat que... Llavors suposo que sí. Com sí, no? Però això compta com a univers? Suposo que sí. Sí. El monestir de Pedralbes al segle XVI o així. I és que ara... Sí, clar, jo el meu és com menys sexy, en aquest sentit, però jo quan era adolescent vaig ser molt fan i molt lectora de les Witch i era com un univers que em requete flipava, llavors pensava com, t'imagines jo ser una Witch, o sigui, com una més, en plan Witch, saps? Perquè havíem d'afegir una P de Paula. Bueno, clar. Però també pensava que seria com molt guai, és una cosa que sempre m'ha fascinat quan veig fotos dels meus pares de petits, perquè és com si, o sigui, han tingut una vida abans de mi i jo per mi els meus pares ja hi són des de sempre, òbviament, no? Però penso, i veure'ls de petit com creant-se ells com a persones independentment de mi, saps? Com això també em molaria bastant de veure, el que passa que clar, té poc de ficció. No, Regreso al futuro. Total. Sí, exacte, sí, d'aquest punt. Sí, i tu ho fer? No sé, jo... Home, no. No sé, jo què sé, qualsevol... Però és que després penso i molts d'aquests mons a vegades són perillosos i et maten i ara què fas, saps? Clar, això és molt bo, llavors per això fan això els guions que això és molt interessant, que diuen aquests paraules segures, safe words, no? I moments de en aquest món no pots morir, no pots sentir el dolor, com sents el dolor no sents el dolor, etc. No? Bueno, és com que diuen que quan somies no t'arribes a morir mai, vull dir que sempre et despertes abans de morir, no? Si estàs caient, si tu somies que caus per un precipici, et despertes abans d'arribar a terra i per tant de fer-te mal o de morir, saps? I si algú t'està perseguint, et despertes abans que t'atrapi, com aquestes coses. Sí, molts cops somio que em persegueixen per matar-me, però mai em maten. No, llavors, és que mai et mataran, es veu. Sí. Sí. Haurem d'anar acabant. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Remena, Filomena. Avui faria una recomanació de la Filomena perquè he vist una obra que m'ha encantat, però abans, Gabriel, es pot explicar que tu ara estaràs comissariant el Poesia i Més amb el Leo Granados. Es pot explicar alguna cosa de les que teniu preparades? O, si és que no, si no, senzillament recomanaré, perquè el Poesia i Més és un festival que mola moltíssim, que jo d'entrada recomano, però si hi ha alguna cosa que diguis, mira, aprofito i... Doncs sí, a veure, ostres, bueno, moltes gràcies, fa molta il·lusió, és un festival que doncs, per mi com a poeta sempre ha sigut de referència i he vist coses increïbles, així que sí, és una d'aquestes aventures inesperades que fan molta il·lusió. I podem avançar alguna cosa, sí. Això és que m'encanta, és com d'aquells festivals d'estiu, a més és que ve com a l'època perfecta. Sí. Total. Per exemple, em fa molt... O sigui, cada artista que participa em fa molta il·lusió, no? Però, per exemple, tindrem la Eva Baltasar llegint els seus poemes, que és una cosa típica que no sol passar. Tindrem alguns grups així també de música amb fades, que serà també interessant, molt segur, i
I algunes coses més, obres de teatre també, que han passat per la brossa, Metempsicosi, perquè ho pugui molt tornar a guai. veure, qui s'ho hagi perdut, meravella. Sí. O sigui que això, obra basada en text de Dolors Miquel. I També amb l'Alba direcció de Pujol, o sigui, tot igual, Perfecte. Ah, guai. Molt guai. Una adaptació amb un espai nou, però sí. I Quan surt tota la programació? ho anunciarem a finals de maig. Finals de maig Doncs estarem sortirà. superpendents. Molta il·lusió, sí. Molt bé. Doncs jo aprofito per recomanar una cosa que es pot veure encara ara fins l'1 de juny, que és La tercera fuga, que és una obra que fan al TNC, a la Sala Gran del TNC, que ha escrit i dirigeix la Victòria Spunberg. És una obra llarga, ja aviso, són 2 hores 45 minuts sense entreacte, que va passar una cosa, que és que t'anuncien per megafonia. L'espectacle durarà 2 hores i 45 minuts sense entreacte. Llavors es va fer com a tota la Sala Gran un... Sí. I va ser com, nois... Bueno. Sí, però vull dir que jo normalment miro quantes hores dura això, no? Quanta estona... Bueno, Ara faràs important una cosa fer que és... pipí. Tinc moltes ganes de veure-la, ara em generaràs unes ganes ja extreme de veure-la. sí, no? Perquè probablement, és que a mi m'ha agradat molt. Sí, tot i que això de les 2 hores 45, a mi m'han dit que molt bé, o sigui, No es nota, millor, o sigui, no es fa- millor millor sense sense- pausa, sí, no sé sí, què sí, tal. Vull dir clarament, que fins i clarament. tot les persones que estigueu una mica a vegades No, que fa endavant. por les coses llargues, a mi se m'ha dit, que a mi ja se'm coneix que em fan por les coses llargues, se m'ha dit, no, però és que és millor i tot. Sí. O sigui, si vas allà conscienciat que vas a veure una cosa llarga, no es fa llarg. I si no, o sigui, doncs mira. suposo que si et pilla per sorpresa dius, ostres, ara això no m'ho esperava, no? Però no. Jo ho recomano perquè és un text que està increïblement ben escrit i ben lligat i ben tramat. És una història personal de la Victòria Spunberg que explica la història de la seva família i són 3 generacions que són 3 actes, que van des dels anys 20 a Ucraïna fins als anys 70 a Buenos Aires i al 2020 a Catalunya. Llavors es veu una mica com la família dels Spunberg van passar de països i de continents. Llavors és una història d'exilis, de la cerca de la identitat en moments on quan t'estàs movent doncs no ets ni d'aquí ni d'allà, però alhora com els d'aquí no et volen d'aquí, els d'allà no de... Bueno, i alhora és una història de guerres, és una història com d'identitat, és una història de família, d'amor, i fa molta gràcia. O sigui, tu passes bé. De fet, Waco ha escrit una mica amb l'Albert Pijuan, que és un autor que potser el coneixereu per Tsunami o per La Gran Substitució, novel·les que ha publicat a Angle Editorial, i tinc entès que el que ha fet el Pijuan ha estat acompanyar la Victòria a treure-li dramatisme a la història, perquè suposo que a l'explicar una història que ve una mica de veu de la seva família i tal, doncs els tocs aquests més d'ironia o de desengreixant, el Pijuan hi ha fotut mà i la veritat és que els hi ha quedat superrodó. I he de dir que m'ha agradat moltíssim, o sigui, veureu si a Barcelona o si a internet veieu cartells amb la Clara Seguna, sembla que sigui ella la protagonista de l'obra i en part ho és, el que passa és que és una obra supercoral, hi ha moltíssims intèrprets dalt de l'escenari, no sé si són com 13 persones. Llavors hi ha un narrador, que és el Tom Vieira, que és un actor que ja ha fet moltes coses, ha estat al lliure, interpretant al cine, o sigui, ha fet coses molt guais. Ho fa tan bé. És que, noies, o sigui, ho fa molt bé. És increïble. Saps allò quan dius, quina bona dicció, que bé que ho fas, que bé que et mous, tot, que ben interpretat, increïble. O sigui, com menció especial per Tom Vieira perquè ho peta. O sigui, literalment aquest tio, com seguim-li la pista perquè està molt bé i trobo que tothom, o sigui, Carles Pedregosa, tothom, és que vaig riure molt i alhora t'emociones, o sigui, jo va haver-hi un moment que vaig pensar estic a punt de plorar i alhora m'he descollonat en 2 hores 45, com també tremendo viatge, saps? Llavors, Victòria Spunberg, que tot el que fa és boníssim i que, a més, aquesta temporada també torna a l'imperatiu categòric al lliure, que és una obra que també ho va patar, o sigui, és com s'ho mereix, Victòria Spunberg. Tot el bo que li passi, o sigui, és merescut, que a més, bueno, perdó, ja callo, No, o sigui, és simpàtica. Per a poeta, també. Per a poeta, exacte, sí. És molt simpàtica, sí. Que és guai també perquè la Victòria Spunberg és la primera dona catalana viva que dirigeix i escriu una obra, o sigui, que dirigeix una obra que ha escrit ella al TNC a la Sala Gran, que això et dius, home, doncs no està mal, tenint en compte que és la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya. Molt bé per ella, vergonya per Catalunya. Exacte. Anava a dir, Una com mica, pot no? ser? Sí, com només que ho sigui havia fet. notícia, és extrem. És Exacte, molt boig. fins i tot com Sí. només la Lluïsa Coniller havia estrenat una obra al TNC, saps? Vull dir que hi ha un punt de dir, en sèrio, tios, doncs molt bé que pugui estar passant i a més que pugui estar passant tan bé perquè és que la tercera fuga, si podeu, aneu-hi.
Molt bé, doncs recomanem... No ens ha quedat clar. S'ha agafat i sabia que passaria això, ja t'ho he dit, i que ara m'estressaré. Doncs recomanem a tothom que vagi a veure l'obra. A més, recomanem a tothom, si no l'han llegit ja, que llegeixin El millor dels mons impossibles, del Gabriel Ventura. I moltes gràcies, Gabriel, per acompanyar-nos, i que també tothom que ens escolti que estigui atent a tots els shiftings que vas fent amb les diferents arts que vas tocant. Gent de merda. Aquestes que sonen són les Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius. I som gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del Javi Seisdedos i el Rob Roman, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, que ens ha posat les veus. La setmana que ve, més. Noies, perdó, he deixat de llegir, m'he quadrat. Que vagi bé, apa. Adéu. Adéu. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.